terme emprenedor està molt de moda, de no parar. Tothom es pot motivar a emprendre. Doncs treballar, risc i persistència. I passar-s'ho bé, Si no t'ho passes bé, les coses no funcionen. L'equip és un dels reptes més importants d'un emprenedor. Intento que això no passi. Les coses s'han de començar i s'han d'acabar. Al final els diners són un medi per arribar al següent pas. Mare meva. Steve Jobs, amb la porta. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Bona tarda. Donem la benvinguda a l'Albert, que ha vingut a fer una xerrada aquí a l'Institut als alumnes de cicles formatius. Bona tarda, Albert. Bona tarda, gràcies. Ens podries dir el teu nom complet? Sí, home, Albert Alvaré de Valls. Molt bé, Albert. L'entrevista d'avui és per saber una mica... O sigui, has vingut a fer una entrevista als alumnes d'FP per explicar la teva experiència com a emprenedor. Val? Una de les preguntes que m'agradaria que quedessin en aquesta entrevista és com va sorgir... O sigui, com tu vas descobrir que volies ser emprenedor? A partir de quin moment? Bueno, el terme emprenedor està molt de moda, no? Diguéssim, perquè tothom en parla, tothom s'omple la boca. Emprenedor se'n pot ser en qualsevol moment. De fet, una mica ho explicava, jo crec que emprenedor, jo ho soc des que vaig néixer, des que era petit. Emprenedor és una actitud envers la vida, no? De prendre riscos, de provar coses, d'engegar projectes, d'inquietud, de no parar, diguéssim, bàsicament. No? Llavors això et porta, doncs, quan vas creixent, a emprendre projectes de veritat. No? Diguéssim, els que fas de petit jugant, doncs, quan et fas gran els fas de veritat. Una mica és el que he vingut a explicar aquí avui, no? Una mica la meva experiència de diferents projectes reeixits o no tant, o experiències, no? De muntar projectes. Però, en definitiva, la resposta és que jo des de sempre. Jo, vull dir, ja des de petit em sentia emprenedor, de petit. Una altra cosa és que t'hi pots tornar també, no? Quan reps un missatge encoratjador, motivador, etc. Tothom es pot motivar a emprendre. No és exclusiu només dels que ja som de raça, diguéssim, sinó que tothom pot iniciar projectes. No? Perfecte. Quina penses que seria l'habilitat primordial que ha de tenir una persona per emprendre? La primordial, doncs treballar, o sigui, treballar i treballar. Després hi ha un petit component d'assumir risc, que hi ha de ser sempre, risc no només financer, que això avui ho explicava, no només un risc de dir com pagaré les coses, no és un risc també personal, de dir estaré compromès durant X temps a acabar una cosa. No? Risc i persistència. Jo crec que si ajuntes aquests tres factors, el risc que et dona i passar-s'ho bé. Si no t'ho passes bé, les coses no funcionen. No funcionen. Molt bé. També has comentat durant la xerrada que cada any tens un projecte nou. Quin creus que ha sigut el projecte més interessant per tu? El projecte més interessant, tots tenen el seu interès, tots aprens alguna cosa, tots fas... Però no, home, el projecte més interessant és el propi, que ha articulat tots aquests projectes, que al final és la meva pròpia empresa d'arquitectura i d'enginyeria, sens dubte. Tot l'altre són projectes que són aventures, que algunes surten millor, altres no tant, però al final l'eix vertebrador de tot això és el meu propi despatx, que al final... té molt de la meva empremta, no? En lo bo i en lo dolent. Però la veritat és que ens ho passem tots molt bé i fem coses cada cop més engrescadores. Sí, la resposta seria que el projecte que té més... el projecte vertebrador de tots els altres, que en el fons és l'empresa d'arquitectura. Ens dediquem a crear projectes, bàsicament, una mica el que he vingut a explicar avui, no? Que generem projectes, busquem oportunitats, i al final aquests projectes els acabem materialitzant a través de clients nostres o nosaltres mateixos. I ara et faré una pregunta complicada.
Com motives el teu equip? Perquè està clar que com a emprenedor suposo que no deus anar sol, o sí? Clar, l'equip és un dels reptes més importants d'un emprenedor, un empresari. Vull dir, al final l'emprenedor passa a ser empresari de seguida, no? I l'equip és el més tremendo. Jo explicava avui que una de les lliçons que vaig treure a la Jove Cambra de Catalunya, que és una escola d'aprenentatge brutal, és com gestionar equips. Que en aquell cas els gestionava gratuïtament, és a dir, la gent treballava en projectes que jo havia iniciat i que jo liderava gratuïtament, no? I això no hi ha millor ensenyança que aquesta, no? Tens un equip de gent que treballa gratis per un projecte del qual tu ets responsable, no? I per tant no els pots ni tan sols apretar, perquè són gent que ho fa motivada o no ho fa. No? Llavors això et fa veure les coses diferents. Quan després tens un equip que tots cobren per fer la seva feina, te n'adones que els diners no ho són tot i que la gent ha d'estar motivada, està fent el que li toca, tothom té la seva part, tothom pot aportar la part interessant a un projecte i a vegades quan hi ha algú que no ho fa és per culpa teva. No és tant per culpa seva, és culpa teva que l'has posat a fer una cosa que no tocava. No? Però bueno, coses d'aquestes n'hi ha, evidentment, sí, tothom hem comès errors de voler que el segons qui faci una cosa que no és la que li toca, no? I a vegades les frustracions venen d'aquí. No? Jo intento que això no passi, intento vetllar perquè la gent estigui contenta en tots els aspectes. Per tant, amb el que m'estàs dient, és molt important saber les habilitats dels teus treballadors. És fonamental. És fonamental. És a dir, les habilitats que no són per sempre les mateixes. Hi ha treballadors que volen evolucionar dins de les seves pròpies parts de... treballadors, companys, al final són companys. Vull dir, les empreses aquestes que tothom està tan involucrat no són treballadors, són gent, són col·legues, són companys de tot aquest camí que al final ells s'ho senten seu també, perquè ho batallen cada dia. El que passa és que veuen que hi ha un sonat que va per davant i que se les endú totes, diguéssim, però si no hi fos, la motivació baixaria. Sí, no. Has explicat una cosa durant la xerrada que m'ha cridat molt l'atenció sobre un treballador que tens a dia d'avui, sí. Val? Que el tenies al despatx i fa uns 2 anys, crec recordar Sí. que has dit, que et va dir que plegava perquè se n'anava a viure a Argentina, justament. Sí. M'ha sobtat molt el que has explicat perquè vas obrir una empresa per ell Sí. a Argentina. Què et va motivar això? Bueno, em va motivar. Diguéssim que era una persona molt imprescindible per l'empresa, diguéssim, a tots els nivells, sobretot tècnic, i jo ho entenia perfectament que s'hagués d'anar a Argentina a viure per temes més aviat personals. Ell estava encantat aquí treballant, vull dir, fem molt bon equip amb la resta de l'equip, i la decisió que es va prendre ipso facto, és que no vaig pensar ni un minut, va ser no, o sigui, tu no te'n vas a Argentina, te'n vas de l'empresa. És a dir, obrirem una oficina allà i mica en mica, perquè tot costa molt, però anirem fent. No? I la mostra és que portem un temps i així, funciona bé, tot és en remot, fem visites creuades, ell ve 2 cops a l'any aquí i funciona a la mar de bé. Simplement ara és una inversió en allà de començar, com hem començat d'altres llocs, començar a assentar el negoci allà també. Però, com bé dius, no ve perquè ens interessi Argentina, sinó que ve de la mà d'un professional que és molt bon professional, que no ho podíem perdre. Les crisis s'han de convertir en oportunitats. Vull dir, no em passava ni pel cap de que se n'anés i que tot el bagatge fet i après el perdéssim. Ja està, d'aquí va venir el tema. No. És que m'ha agradat molt aquesta reflexió perquè és una cosa que els professors d'aquest institut intentem transmetre molt als nostres alumnes, val? I quan has explicat el cas és que, no sé, m'ha semblat fantàstic. Perquè el teu és l'extrem, anar a obrir una empresa en un lloc que no hi tens res per un treballador, però finalment et voldria demanar pels nostres adolescents i no tan adolescents que tenim aquí a l'institut i potser de qui vegi aquest podcast, quin consell donaries de cara a emprendre en un futur, que potser ara no és el moment, una persona que tingui idees, què li recomanaries? Fer-les. No siguis que no... Fer-les i acabar-les, sobretot. És molt important començar les coses i acabar-les. És a dir, aquesta consistència, aquest rigor que últimament realment s'ha perdut bastant, el rigor de les coses. Si les coses s'han de començar i s'han d'acabar. És que les acabo de començar i no em van bé, no em funcionen, no m'acaben de... Has decidit començar, les s'han d'acabar
i un cop acabades veuràs si realment allò tenia recorregut. Però jo crec que és molt important aquesta persistència. Val. Perdona, però és que ara t'he dit que era la meva última pregunta, però és que arrel d'això et volia preguntar, tots els projectes que has fet t'han anat bé o has tingut algun fracàs que t'hagi ajudat amb alguna cosa? Els projectes, desgraciadament, molts van malament o van regular. És a dir, la manera de que vagin bé és haver passat per molts projectes que no acaben d'anar bé. No vol dir que tots siguin un desastre, vol dir que alguns sí, alguns fins i tot pot acabar sent que les coses van malament, però la major part van mig bé o no van tan bé. No? I d'aquests treus les lliçons pels que realment acaben anant bé. No? Que sempre n'hi ha algun. És una qüestió de persistència. És una qüestió d'aprendre i continuar. No hi ha una altra... Però em refereixo que el tema, quan et fracassa un projecte, que ha tingut una inversió molt gran, la meva pregunta és, aquestes persones que hi han invertit diners, aquestes persones en realitat deixen de creure en tu o això és possible que... No. O sigui, tu fas contactes igualment perquè hi poses tota la il·lusió, o sigui... És a dir, al final, si tu vols muntar un projecte i recaudes diners o fas rondes d'inversió o projectes immobiliaris que busques algú o el que he explicat abans, al final, si els que financien el projecte veuen que el que hi ha darrere és verdader, que s'ha fet la feina i que la feina es fa seriosa i que les coses no surten per A, per B o per C, és al revés. O sigui, la gent valora les coses. Al final els diners són un medi per arribar al següent pas. No? I fins i tot jo crec que és una cosa que és valorable. És a dir, algú que ha arrencat un projecte, que ha sigut capaç de finançar-se i que no ha anat bé, i que no li ha sortit per A, per B o per C, aquesta persona està molt més a prop de que li deixin els calés perquè un altre projecte li surti bé. O sigui, és que aquesta és sí, exacte, aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia. No? O sigui que si poses compromís, com deies a la xerrada, de fet, sempre et surten angelets. Van sortint. T'has de tirar a la piscina? Bueno, és evident que si la piscina està totalment buida i et tires malament, prendràs mal. Però si et tires bé, és a dir, si tu et tires al final sense dubtar, no? Això és com si baixes a una pista negra, vas a esquiar, no? Baixes amb por, segurament cauràs. Si baixes convençut, doncs les coses van millor i acaben sortint bé, no? Vull dir, però convençut vol dir fins a les últimes conseqüències. El compromís aquí ha de ser, perquè si no, llavors sí que és quan la gent perd la confiança, no? Perquè si algú et posa diners, etc., per qualsevol projecte, immobiliari o projecte empresarial o el que vulgueu, algú posa diners i veu que el que dona la resposta ni tan sols continua amb el seu convenciment, llavors és evident que perden la confiança. No. Molt bé, doncs ara per acabar et faré unes preguntes que m'has de respondre molt ràpid, Albert. Mar o muntanya? Muntanya. Dolç o salat? Salat. Idiomes o matemàtiques? Matemàtiques. Molt bé. I per últim, 3 personatges famosos, històrics o no reals amb qui compartiries pis? Mare meva. Amb un fem. Amb un fem. Sí. Steve Jobs. Uau, gran referent. M'has deixat poc temps aquí per pensar. Amb qui faries un viatge? Amb qui faria un viatge? No ho sé tu. Amb la meva dona ara mateix. No, amb la dona perquè portem una sèrie de viatges que no hem pogut d'allò. Que no heu pogut tirar endavant, no? Sí. Per projectes. Bueno, per coses, sí, perquè... I finalment, amb qui sortiries de festa? Amb qui sortiria de festa? Amb el Laporta. Home, m'ho has posat a tiro. T'he posat a tiro, Molt bé. Bueno, doncs, moltes gràcies per compartir aquesta estona al despatx amb nosaltres i sobretot per venir a fer aquesta xerrada que ha sigut tan i tan interessant. Molt bé, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a mi.